Els pilots de l'escuderia Barça sortien de boxes al voltant de les dues del migdia. El president de l'escuderia de la marca Barça, Joan Laporta, parlava amb el cap de pilots, Carles Puyol. A prop, al cap de files, Pep Guardiola volia vigilar, encara que fos amb ulleres de sol, els moviments dels seus homes. Primer, els pilots necessiten alimentar-se ràpid però bé. Després, rebre les ordres dels mecànics i enginyers de l'escuderia, atents. I després, carretera i manta. Anunciat estava que Gerard Piqué seria un dels candidats a podi de la jornada, el Jenson Button de l'escuderia, i no només pel seu físic, atrevit acabat amb la paciència d'un dels instructors del curs que li demanava, per favor, calma. Una de les seves víctimes, el seu copilot Bojan Krkić, que baixava mig marejat del cotxe. La batalla per al podi de la parella de la jornada se'l disputarien a Malves i el pobre Chigrinsky, que veient com conduïa el lateral brasiler, es posava les mans al cap. L'ucraïnès no té carnet de conduir. Puyol amb Valdés feia sonar la botzina del seu flamant Audi. I mentre Piqué liava els seus companys per sintonitzar el walkie-talkies i rentar-se a la carretera. Messi i Ibra han acaparat els flaixos de la carrera per la seva elegància. Avui, fora de la gespa, conduint. Si ahir una de les notícies de la jornada era el fitxatge d'Alonso per Ferrari, nosaltres creiem que l'escuderia que millor s'ha reforçat és la d'Audi.